Ple, Natalio, Mesquita, Genovés segon, Osoro tercer, entre altres. I afegiria també jo un tal Freddy. Freddy, benvingut. Hola, bona vesprada, Joan. Perquè tu vas jugar moltíssimes partides en contra d'Antoniet, va ser un rival teu dels que més vas competir. Sí, la veritat que sí, moltíssimes partides. Un jugador excepcional, un dels grans que havien, i bueno, el millor en aquell moment també en la plana, en la província de Castelló. Un gran jugador. Ahí està Antoniet, apropant-se cap al centre de la canxa, a la corda, per a rebre aquest homenatge del seu poble, també de la Fundació de la Pilota Esportiva, en definitiva, homenatge de la pilota valenciana i el reconeixement del públic. Ahí veiem el pare de Solo III, que també ha vingut, Genovés segon, que també està dels jugadors que s'han retirat recentment de la nòmina professional. Ahir veiem precisament a Genovés segon al costat dels protagonistes de la partida d'avui. Com definiries a Antoniet, Freddy, com a jugador? Bueno, era un jugador superràpid, ràpid. Tenia un sobaquillo excepcional. I bueno, la pilota la llançava sobre la poca envergadura que té, però és un jugador, una persona, com podem veure, no massa gran, però la pilota li feia una velocitat endiablada. Tenia una escarra per dalt també que complementava molt en el dau, i sobretot era molt lluitador, i bueno, un jugador que donava tot en la canxa. Hi havia un aspecte d'este trinquet. Sí, Toni. No, comentava Freddy que en els meus començaments em deien que era molt reboter, que era un jugador molt reboter, perquè en aquell moment jugava Mesquita, que també és de per ací, i em deien, mira, igual de reboter que Antoniet d'Almassora. Mesquita, que també ha vingut. El Costa de Vila-real no ha volgut perdre's este homenatge a Antoniet en este trinquet, un recinte nou, podem dir, perquè es va estrenar, Freddy, es va inaugurar el 30 d'abril de l'any passat, així que una instal·lació molt bonica ací en Almassora. I de la qual encara pot gaudir Antoniet, ara sí, òbviament, com a espectador. Ara de seguida comentarem la reballada de la partida, perquè ja s'ha fet, ja sabem qui ha triat cada cosa, Feridor i Dau. Ja comentàvem al principi, Freddy, que l'equip que guanya avui estarà classificat per a la segona ronda. Amb la qual una partida molt important, Joan. En un trinquet que no té unes grans dimensions, però bueno, com tu comentaves, un trinquet que té algo més d'un any, té molt bona visibilitat, està en molt bones condicions, la pilota fa imprecisos molt poques vegades, no? I d'alguna manera jo penso que els jugadors ahir poden donar tot el millor d'ells. El terra és un terra ràpid o...? No és de lo més ràpid, però bueno, és de llosa, com podrà comprovar, i la veritat que bueno, és molt igualada, no? La pilota és molt noble. Moment de donar-li les plaques commemoratives a Antoniet. També a la seva dona Cecília Alós. I ara César Beltrán, del club d'Almassora, acompanyat dels xiquets de l'escola, qui dona un quadre també a la família. L'escola d'Almassora, Toni, que té molts xiquets, la veritat, pel que veiem i pel que has pogut preguntar. Efectivament, en aquests moments l'escola de pilota d'Almassora està formada per 22 xiquets i xiquetes i per dos monitors. Així que hi ha planter. El futur de la pilota valenciana, aquestes escoles. Sí, se va tirar molt de temps este poble sense trinquet, i això se va perdre un poc
bueno, pues la continuïtat, no?, de jugadors, i bueno, des de fa un any i pico pues, estan menjant-se l'escola, estan menjant-se el club, estan treballant molt bé, i bueno, i és qüestió de temps de que vagin i siguin jugadors i aficionats. Els jugadors escalfant en els moments previs a la partida, com dient, l'equip de Montserrat, que va de roig amb Marc i Conillet, porta 2 punts en la classificació, una partida jugada, una guanyada, mentre que Giner i Héctor porten també 2 punts, però això sí, han jugat 2 partides, n'han guanyat una, n'han perdut una altra. I el Mesquita ara, 2 grans jugadors d'esta comarca, que li dona un ram de flors a Cecília Alòs i que acompanya a Julieta el Giner. És que té un altre jugador que no tenia una gran envergadura. Així està creat, sí, Freddy. Superràpid. Inicia la pilota ràpidíssima també, i quan dius el gol de Bragueta, també era un jugador que tenia gol bé. Sí, eren jugadors molt pareguts, els dos, la veritat. Molt ràpids i, bueno, i molt pilotaris, els dos, no? Jugadors molt tècnics. Ara és el torn per la Fundació per la Pilota, amb Manolo Martín, el que li dona el trofeu. Antoniet. Una fotografia d'ell. Una pegada clàssica. Això va aquello. Aquesta pegada de Bragueta, no, també recordem el pare de Puigol, no?, que també li pegava un cop així de canell. L'Ajuntament d'Almassora també, que li lliura una placa. A Raspall, m'ajudarà el Freddy perquè se m'ha anat el nom, jugador de Simat, l'Oripi. L'Oripi també tenia una bragueta. Una bragueta també espectacular, també. Fins a última hora, quan... Sí, el Raspall era per treure-la volant. I treuia de bragueta, cosa no massa normal, no? Sí, és veritat. I ja està finalitzant este homenatge a Antoniet, en què ha participat l'Ajuntament d'Almassora, la Fundació per la Pilota, i com hem vist, doncs, també jugadors com Mesquita, el mateix club de pilota de la localitat, que compta amb aquests 22 xiquets. Sí, estan donant un detall també des de l'Ajuntament als jugadors, un record de la partida també. Recorden vostès també que poden participar en la narració a través de la plataforma X, de l'antic Twitter, amb l'etiqueta pilota a punt, per a fer els seus comentaris, preguntar allò que desitgen, principalment a Freddy, o qualsevol imatge que ens vulguin enviar, i intentarem, en la mesura d'allò possible, anar comentant-les durant el xoc que anem a oferir-los. Freddy, la reballada, la guanyada l'equip blau, ha triat anar-se'n al dau, i per tant és l'equip de Montserrat, l'equip roig, el que tria Feridor, ha triat a Dimoni, i per a l'equip blau ferirà Muedra. Un trinquet que, com dèiem, es va inaugurar l'any passat, tampoc acull massa partides professionals, i això és igual per a tots, però també implica aquest desconeixement, a veure qui s'adapta millor a la instal·lació. Sí, sí. Bueno, i també tots els triquers que de la plana, de la zona de Castelló, la gran majoria no tenen una gran llotxeta de baix, en la qual no és fàcil, a veure, no és fàcil des del res clavar-la a aquest espai, no?